Mare, per què la lluna és tan clara? Perquè el fred de l'espai li ha empolsimat la cara. Pare, per què un ocell vola? Perquè l'aire juganer se la muda d'una sola. Avi, per què s'enlaira un avió? Perquè ha volgut ser gavina i trobar el llunyà horitzó. Àvia, per què la sang és vermella? Perquè ha triat de les flors l'esclat del color de rosella. No em van ensenyar de ser un científic, però em donaren ales de poeta.